Ens trobem aquí a la Rambla per recollir les vivències i necessitats dels seus veïns i també per animar-los a que participin en el procés d'aquesta transformació que durem a terme. Com a iniciativa perquè els ciutadans de Viladecans puguem opinar sobre la remodelació de la Rambla em sembla una cosa molt interessant i que es podria estendre's a qualsevol altra modificació o iniciativa que es pogués crear en el futur. Soy vecino de Viladecans y aunque no sea vecino de esta zona, es una zona que tenemos que recuperar para todo el pueblo. Todos los procesos que se realicen en una ciudad, en este caso es una ciudad pequeña, pero debería ser participativo todo. Que seamos parte importante de la decisión que luego se tome en la ciudad. Ha habido buen diálogo entre los vecinos, ha sido bastante ordenado, que han estado cómodos y han podido principalmente expresarse, ¿no? Que aparte de que nosotros apuntamos y recogemos información, una de las cosas importantes es que la gente tenga un espacio para expresarse y para conocerse entre ellos. L'urbanisme tàctic és una manera de treballar l'espai públic i els espais de la ciutat de manera col·laborativa i progressiva en un disseny definitiu de l'espai que volem tenir com a resultat, de manera que anem incorporant accions participatives i físiques sobre aquest espai de transformació per veure de quina manera aquestes accions donen resposta a les demandes dels usuaris. Tenim un repte important que és compatibilitzar diferents visions i diferents necessitats. Les botigues, els comerços, els bars i els veïns, doncs a vegades no tenim tots la mateixa visió, però que hi ha molts punts en comú i jo crec que sortirà un projecte que pot ser interessant per tots. Sempre aprens coses noves perquè hi ha gent en el grup que té problemes de mobilitat, que té negocis aquí i sempre diuen la seva versió, no? La seva visió del tema en aquest cas de la Rambla, de com arreglar-la. Estamos en contacto todos los vecinos, bueno, los vecinos tanto de aquí de la Rambla como gente que ha venido desde la parte de arriba, de todas partes, porque la Rambla es lo que decimos, es una Rambla pues del pueblo, no es una Rambla solamente para los vecinos de la Rambla. Entonces hemos aprendido pues eso, que podemos aportar muchas opiniones grupales. Primer hauria que conscienciar la gent de que sigui una mica més cívica i que no embrutaren tant, això és el principal. I després fer coses, activitats perquè pugui la gent vindre a gaudir de la Rambla. Normalment es dissenyen les coses i els espais sense tenir en compte doncs, la gent que realment els farà servir. I és perfecte que puguin tenir en compte l'opinió dels més petits. I penso que també han de tenir el seu espai. Ha de participar tothom, tota la ciutadania, ja que és un espai que compartim tothom. I també bueno, nens, adults i gent de la tercera edat. Hay que pensar en los niños también, porque a veces hay ciertos espacios que están para los niños y para los adultos y podemos combinar las dos cosas, ¿no? Realmente ellos son los que ven más allá de lo que vemos nosotros, ven nuevos espacios, nuevas oportunidades y hay que escucharlos siempre. El Ramblegem és una activitat per pensar en el futur, per saber què volem fer, com volem que sigui aquesta Rambla a nivell d'elements arquitectònics, urbanístics, de passeig i d'esbarjo i de comerç fins i tot, però perdre la perspectiva o no perdre la perspectiva és molt important en el sentit de que cal saber d'on venim per saber finalment on volem anar. Es importante saber cómo era antes, las casas que había, que esto era el centro antiguamente, las actividades que se organizaban aquí y por lo menos de mi punto de vista es importante conocer la historia de donde uno vive. La Rambla era el centro del pueblo, que ahora es más una ciudad, y ahora como que se ha ido yendo tipo
el Doctor Reig y otros sitios de Viladecans ya está quedado en segundo plano y creo que se tendrá que recuperar. Teniendo la Rambla que tenemos, cortita, súper ancha, en el centro del pueblo y la tenemos, no te digo desaprovechada, pero se podía fomentar más de cara al comercio. Daría mucha vida esta Rambla, es muy alegre. Que se puedan poner más, más negocios de otro tipo que no sea el tema de la hostelería, que al fin y al cabo la hostelería lo que hace es que todos los vecinos de la zona pueden consumir en terrazas y demás. Pero claro, no es lo mismo salir a tomar algo que irte a comprar algo. Creo que tenemos que fomentar que la Rambla sea un punto de reunión. Al final, cada vez hay más negocios en la Rambla y contra mejor esté y más bonita esté, pues nosotros nos esforzaremos muchísimo más para que venga la gente y pueda, pues en nuestro caso, degustar nuestras creaciones y fomentar eso, ¿no? Que la Rambla sea un punto de reunión. Creo que es súper importante y que es algo muy bonito. El que farem serà fer-la arribar cap a la carretera de Sant Climent, fer-la arribar fins a l'Avinguda Generalitat, estendre la Rambla de tal forma que sigui un passeig natural per tota la gent. És a dir, amb el seu conjunt, tant per la dimensió que tindrà la Rambla, que serà molt més gran, les condicions que es podrà passejar amb més comoditat, perquè a més serà un únic espai, i a més amb aquestes condicions per a la restauració jo crec que serà un lloc encara més dinàmic del que és ara.